Smile and Learn. Hola, amics! Juguem a un joc? Mireu, escriuré números en aquesta pissarra i vosaltres els heu d'endevinar, d'acord? Atents que començo! Quan ho sàpigues, digue-ho en veu alta. Quin número és aquest? Exacte! És el número 60. 60. Molt bé, anem per un altre. A veure qui ho endevina més ràpid. I aquest, quin número és? Sí! El número 61. 61. A veure què tal et va el següent. Saps quin és aquest? Esclar, és el número 62. 62. Sabràs el següent? I aquest, quin és? Ben fet! És el número 63. 63. Anem pel següent. Quin número és aquest? Exacte! És el número 64. 64. A veure si saps quin és el que ve ara. A veure, aquest número és el... Sí! És el número 65. 65. I el següent, quin serà? I aquest, quin número és? Bé! Aquest número és el 66. 66. Endevinaràs el pròxim? Quin és aquest? És el número 67. 67. Uau! Ho estàs fent genial! Quin número tenim aquí? Que bé! És el número 68. 68. I el següent, sabràs quin és? Saps quin és aquest? Esclar, és el número 69. 69. I el següent, sabràs quin és? Quin és aquest número? Molt bé, és el número 70. 70. Ho has fet genial! Seixanta. 61. 62. 63. 64. 65. 66. 67. 68. 69 i 70. Molt bé, bravo! Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega't l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.